Nosaltres avui estem supercontents per haver rebut la notícia de la declaració Patrimoni de la Humanitat Immaterial de les Festes del Foc del Pirineu. A més, estem especialment contents perquè per nosaltres va representar ahir, dia 1, el segon nomenament de Patrimoni de la Humanitat, quan el dia 30, tot just dilluns, celebràvem el 15è aniversari del nomenament del conjunt d'esglésies romàniques de la Vall de Boí. Le patrimoine culturel immatériel de l'humanité, l'organe d'évaluation recommande d'inscrire les fêtes du feu de solstice d'été dans les Pyrénées sur la liste représentative du patrimoine culturel immatériel. Il recommande en outre de considérer cette candidature multinationale comme exemplaire. Merci Madame la Présidente. Thank you, Mr. Chairperson. I see no objection to adopting this decision as a whole. Adopted. La gent estan molt emocionats, estan molt contents perquè les falles aquí es viuen d'una forma molt passional. Doncs què fan? Passar-s'ho bé, celebrar-ho i felicitar-se mútuament per aquest èxit. Estan participant activament en tot el programa d'activitats que s'han realitzat. Aquest matí als nens se'ls ha fet una explicació de què representa un títol com Patrimoni Cultural Immaterial i ara estan desitjant ja que arribin les 5, 5 i mitja de la tarda per poder córrer falles. Estan tan emocionats que els nens de 10 anys ja han decidit avui estrenar-se al Faro dels Grans. Obriu! Obriu! Hòstia puta! Va! Ja parlarà sense fallo amb el bastó. Ja està bé. Havies baixat algun cop amb els grans? No, és la primera vegada. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos i benedicte sou vos entre les dones, benedicte és el fruit de vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, de la nostra mort. I estic molt contenta de baixar amb els grans perquè ho puc fer amb els meus amics i encara que estic una mica espantada sé que me'n sortiré. Ahí! ¡El palo! Aquí! Ja sí, l'hem liat perdíssima. Que no les deixarem de baixar durant molts i molts anys. Jo penso que això és compartir el patrimoni que tenim amb la resta, i això, tot el que sigui compartir coneixement i festa és bo. El tenir un mal d'amor és un mal de festejar, el clima de la rosa blanca que va morir penat, la Roseta sentia això cap a casa se'n va anar, puja a la primera escala, gran sospit va arrencar, ai, que té